El grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa de Sabadell ha manifestat avui que no troben del tot adequat els resultats del debat de les infraestructures per la ciutat, per Sabadell. Entre d'altres, creuen que es necessita un nou model de mobilitat basat en el pla de mobilitat que a dia d'avui el govern encara no ha presentat. Estan en desacord, entre d'altres, en la Interpolar Sud i el túnel d'Horta Viari i critiquen que en el document final no es prioritza cap de les actuacions, de manera que, segons ells, es tracta d'un xec en blanc de cara al futur. Ja per últim, apunten que falten propostes fonamentals per la ciutat, com és ara el soterrament de la Gran Via, l'alçada de Joaquim Blumer, fins a la plaça Sant Antoni Llonc, per tal de trencar la barrera nord-sud existent i així possibilitar un major reaprofitament del sòl urbà i permeabilitat de la trama urbana. Avui és el Dia Internacional contra les Mines Antipersona. Per això, entre d'altres, la Fundació PACS, que s'encarrega de l'assistència i rehabilitació dels menors afectats per aquestes mines, ha organitzat un acte solidari. Concretament, ha estat un homenatge a les gairebé 900 víctimes de mines antipersona que hi ha hagut a Colòmbia durant l'any 2007. L'acte s'ha celebrat al Parc Taulí de Sabadell, aprofitant que durant aquests dies s'està atenent a Carlos Humberto, recordem, un jove colombià víctima d'aquestes mines. En aquest sentit, la Fundació PACS ha organitzat una enlairada de 884 globus, un per cada víctima. Amb aquest acte volen denunciar que encara hi ha 39 països que no han signat el Tractat d'Ottawa, el qual determina l'eliminació total d'aquestes mines i la neteja dels territoris. Recordem que la Fundació PACS, ja fa més de 3 anys que s'encarrega de portar nens que han estat víctimes de les mines per tal d'ajudar-los en la seva rehabilitació i proporcionar-los les pròtesis necessàries. Des de la Fundació es vol conscienciar la ciutat europea d'un problema que ja ha causat més víctimes que totes les bombes químiques i nuclears juntes. L'objectiu avui és el Dia Internacional contra les Mines Antipersona i nosaltres és el 3è any que se celebra i des de la Fundació enteníem que és una bona oportunitat per donar a conèixer a l'opinió pública en general el problema de les mines antipersona, perquè a tota Europa és un problema molt desconegut, es coneix a Àsia, a Àfrica i a Amèrica, però no a Europa, i entenem que amb aquestes petites accions intentem donar coneixement gràcies a la tasca que feu vosaltres, de difusió. Com que el Carlos Humberto és el primer nen que hem portat de Colòmbia que s'està tractant aquí a Parc Taulí, enteníem que l'ideal era fer l'acte avui aquí. Cultura, el programa Música Oberta, organitzat per l'Escola de Música al Conservatori de Sabadell, arriba a la que ja és la seva 3a edició. Enguany, els responsables d'aquest programa han fet un gran esforç per portar professionals de prestigi internacional a la ciutat, a Sabadell, per impartir classes, però no les classes qualsevol, sinó d'estils diferents. I és que s'han organitzat fins un total de 7 tallers, entre els quals destaquen el curs de percussió àrab i de música del Magreb, el de cant líric i el de bateria. Professionals de prestigi internacional estan impartint classes i tallers del programa Música Oberta al Conservatori de Sabadell i l'Escola de Música des del dia 1 d'abril i durant tot el mes. L'objectiu és acostar aquesta disciplina artística a tota la ciutadania a través de nous estils. En aquest sentit, la tasca del conservatori és fonamental. Dintre de Música Oberta s'afegeix un valor de qualitat indubtable a les activitats musicals de la ciutat, en portar professors de gran prestigi que ofereixen una formació d'alt nivell. D'aquesta manera, el programa Música Oberta arriba a la seva 3a edició, que enguany es supera amb la presència i les classes magistrals d'artistes de reconeguda vàlua com la mestra de cant líric Ana Luisa Chova, el director de la multiètnica Orquestra Àrab de Barcelona, Mohamed Sulimaré, i el mestre solista i intèrpret de música de cambra, Agustín León Ara. L'experiència fins ara ha estat un èxit. Per celebrar la festa patronal de Sant Josep, l'Escola Industrial de Sabadell ha organitzat una jornada al voltant de les professions de fusteria i ebenisteria. Per aquest motiu, entre d'altres, s'ha dut a terme un concurs entre els estudiants de cicles formatius i els aprenents de taller de la fusta i del moble. Es tracta de la 7a edició d'aquest concurs i la convocatòria ha tingut tant d'èxit que han hagut d'ampliar les 30 places previstes fins a 43. Els participants d'aquest taller han hagut de realitzar una peça de manera individual i amb un marge de temps determinat per l'organització. En aquest sentit, la peça escollida ha estat una petita taula semicircular que el jurat ha hagut de valorar tenint en compte l'estat de la xapa, el mètode de treball, la seguretat, l'acabat general i el temps empleat. Però a banda d'aquest concurs, l'Escola Industrial també ha organitzat una conferència sobre la seguretat en el treball a l'hora de manipular les màquines i els materials. Tot i l'èxit d'aquesta jornada, des del Gremi de la Fusta de Sabadell i l'Escola Industrial reclama més estudiants per poder donar cobertura a la gran demanda de professionals que aquest sector precisa.
El gremi d'aquí a Sabadell està també potenciant molt el que són els alumnes que vinguin aquí a l'escola, perquè no hi ha suficients alumnes per poder anar a treballar a les empreses. En quant a, és un altre món, el món de mobles en sèries. Aquí a Sabadell el que estem ensenyant són mobles a mida. El restaurant Rambla de Sabadell acull durant el dia d'avui la presentació del nou vi Siriaca. La principal novetat d'aquest producte, recordem, és el seu envàs, una llauna d'alumini d'aproximadament un quart de litre. L'empresa Siriaca Wine és la impulsora d'aquest producte i una de les poques a tot el món que distribueix el vi en llauna, tot i que ja hi ha alguna empresa que també en distribueix. Aquesta és la primera de tota Europa que ho fa. L'empresa Siriaca Wine ha presentat durant el dia d'avui un novedós producte. Concretament es tracta de 2 vins, un de blanc i un de negre, envasats en llaunes d'alumini. La presentació d'aquest vi ha tingut lloc al restaurant La Rambla de Sabadell, on tots els comensals que ho han desitjat han pogut tastar-los. Envasats com si fossin refrescos, els 2 vins són de denominació d'origen penedès. Són vins joves, molt afruitats, refrescants i de fàcil beure. Pel que fa al vi negre, és una combinació entre ull de llebre i merlot. Té un pas en boca agradable i estructurat i un gust que recorda la fruita madura. D'altra banda, el Siriaca blanc és 100% xarel·lo. Desprèn els aromes propis del Mediterrani i, tot i ser un vi de clima càlid, manté una acidesa molt controlada. Pel que fa al format d'aquest vi, la llauna és d'alumini i permet una excel·lent conservació del producte. El principal objectiu de l'empresa a l'hora de llançar aquest vi al mercat és el d'arribar a tots aquells consumidors que els agrada beure vi diàriament, però que no ho fan per no malbaratar una ampolla sencera. Vam creure que si oferíem a la gent, consumidors que ja habitualment beuen vi i gent que normalment no beu vi, doncs potser perquè una ampolla és una mica difícil, no? Per una persona o 2 persones obrir-se a diari o amb bastanta freqüència una ampolla, o no te l'acabes o no l'obres per no llançar-la. Aleshores vam pensar que oferir el vi tipus refresc per un consum individual podria ajudar, i de fet bàsicament és aquesta la raó, la principal raó. Tot i que a Catalunya hi ha molta tradició tant de cultiu com de consum de vi, darrerament les vendes estan baixant. Un dels motius principals que explica aquesta baixada de vendes és la forta conscienciació que hi ha a l'hora d'evitar conduir sota els efectes de l'alcohol. En aquest sentit, les fortes mesures policials i les freqüents campanyes del Servei Català del Trànsit estan aconseguint que cada vegada més la gent consumeixi menys alcohol quan ha de conduir. La rebuda d'aquest vi per part dels consumidors està sent bastant positiva, ja que per molts és un avantatge poder disfrutar d'un format de vi més reduït i pràctic, però que manté la qualitat dels vins tradicionals. Aquesta tarda s'ha inaugurat el nou centre de tarda per als infants i joves de Can Rull, Cifuentes i els Merinals de Sabadell. Amb aquest nou centre ja són 5 els existents. Els centres de tarda són serveis de suport educatiu per nens i nenes d'entre 3 i 12 anys, on les famílies amb més necessitats poden disposar d'un espai gratuït on tinguin cura dels seus fills mentre ells no estan a casa amb activitats de lleure, reforç escolar i d'hàbits d'higiene i de cura personal. Els centres de tarda són també espais de seguiment i orientació dels infants en tasques com els hàbits i les tècniques d'estudi. Cada centre disposa de 2 educadores i un equip de voluntariat que s'encarreguen del bon funcionament dels centres. La festa inaugural ha començat a partir de les 6 de la tarda amb l'animació infantil a càrrec de Carles Cuberes i